Com a vicepresident de l'Associació Catalana de Municipis i responsable de l'àrea de governança local, no? Doncs explicar el que són els objectius del mandat, els objectius que ens hem posat com a associació. Volem impulsar el debat per afrontar una reforma de la Llei d'Hisendes Locals. I aquest, que és un gran objectiu de mandat, es posa més de manifest en el moment en el que vivim de crisi sanitària, que comporta una crisi social i econòmica i també de sosteniment econòmic de les administracions públiques. I és en això que, més enllà de la reforma estructural del finançament del conjunt d'ajuntaments del país, també necessitem doncs, aquelles reformes puntuals, aquelles reformes conjunturals que ajudin a prestar millors serveis als ajuntaments del país i alhora a garantir doncs, el tancament dels pressupostos dels ajuntaments del país. I és en això que hem fet i hem portat demandes tant al govern de l'Estat com al govern de la Generalitat de Catalunya. Quan parlem de seguretat, l'Associació Catalana de Municipis el que demana també és estar present en tots aquells consells assessors, en aquells grups que tenen com a funció doncs, redactar i impulsar iniciatives de legislació que puguin afectar el món local, tant en aquelles normatives que tenen com a funció afectar el dia a dia, com també ho hem reclamat en aquests moments de pandèmia, que l'Associació Catalana de Municipis ha fet una demanda molt clara i molt concisa, que és estar present en el Procicat. I realment també incrementar la percepció de seguretat dels municipis. I és per això que és important guanyar i aprofundir en models de policia de proximitat. I per això necessitem noves eines. Igual que tenim una gran eina que presta l'Associació Catalana de Municipis, com és la central de compres, per tal d'anar renovant de forma ràpida, de forma eficient, de forma més econòmica, doncs els parcs i el material de les nostres policies locals.